Un año después del pacto del Caste y del equipo de gobierno, los socialistas de Denia y Compromís per Denia presentaron a la ciudadanía un balance anual del trabajo realizado. Hoy es un día muy importante y especial en la democracia deniera. Por primera vegada, un gobierno municipal dona compte de los cumplimientos de les seues acciones, las principales medidas y las políticas públicas que hem ficat en marcha en los darrers 12 meses. Destaquem un alt grau de compliment i ficada en marxa de les mesures del Pacte del Castell. Entre complides i en marxa, en tenim 70 de 94 que ens van comprometre. En estudi 5 i pendents 19. Tingueu en compte que tenim 4 anys i totes no les poden fer el primer any. Ambos partidos se mostraron satisfechos en sus actuaciones, destacando las labores sociales. La aprobación de nuevas bases de ayuda social al pagamento del IBI y la taxa de FEM a las personas más desfavorecidas. L'Ajuntament ha aprovat en 2015 un nou reglament. L'Ajuntament ja ha abonat una despesa de 12.409 euros de les ajudes de 2015, tres vegades la que es va destinar en 2014. Posarem en marxa mesures contra la pobresa energètica, que està complit. El plenari de desembre de 2015 va aprovar l'adhesió del municipi al Pla contra la pobresa energètica de la Generalitat Valenciana. Farem complir la Carta de Participació Ciutadana i informarem i donarem participació al veïnat de les obres públiques que realitzen dins del terme municipal. Està en fase d'aprovació un nou reglament de participació ciutadana. Augmentarem les ajudes a llibres i menjadors escolars. Això ha portat prou de coneixement, s'ha publicitat prou. Més de 2.000 escolars s'han beneficiat del programa Xarxa de Llibres, que al final és... Pues això, un dipòsit de llibres perquè ningú es quede sense poder comprar llibres. La finalitat és eixa, ajudar a les famílies amb 200 euros i amb la compra dels llibres, així com crear un banc de llibres en els col·legis. El pressupost del 2016 ha contemplat una partida per a aquest fi i ja s'ha fet efectiu el seu pagament. Respecte a les ajudes del menjador, està previst modificar les bases i s'està treballant perquè les ajudes de conselleria d'educació arriben a tota la població que ho necessite. Recuperarem les polítiques actives d'ocupació en la posada en marxa de la mesa per l'ocupació amb tots els agents socials i econòmics de la ciutat. A principi de la legislatura vam crear la mesa d'ocupació, era allò d'una mesura d'emergència. En el ple de febrer es va acordar la delegació de les funcions de Secretaria Tècnica i Administrativa al CREAMA, i s'han constituït també grups de treball per àrees i necessitats per tal de dotar-la d'eficiència. S'han efectuat diverses reunions i la UNED, a càrrec de la mesa, ha realitzat un diagnòstic ocupacional de Denia. Queden 3 anys i, com comentaron, aún queden coses d'importància per realitzar. En principi, es queden coses pendents que reconeguem que, sense cap de pudor, que tot no es pot fer en un any i que estem treballant en ells, com per exemple un pla d'urbanisme comercial, un pla de millora de l'urbanització i integració del polígon industrial, l'aprovació de noves ordenances per al control de riscos de la salut i la promoció de normes d'higiene pública. Com per exemple, ficar en marxa un pla director d'esports que coordine totes les activitats i reglamente l'ús de les instal·lacions esportives municipals. Com afavorir la constitució d'associacions d'estudiants universitaris a nivell local i o comarcal. O la limitació de l'alliberament dels horaris comercials del centre urbà. Bé, i una cosa molt important que també hem de reconèixer, però que s'està treballant i a un ritme prou bo, és el pla general. El pla general es van comprometer a que estaria a finals del 2017. I si no passa res, a final del 2017 estarà. Algo molt important, algo que un sector important de la població li dona gran importància, però bé, hi ha que reconèixer que té que estar i Denia porta molts anys sense un pla general i és necessari. En acabar se dio la palabra al público y se anunció que el próximo año estarán otra vez en el castillo para hacer nuevamente un balance. Bueno, pues moltes gràcies i l'any que ve tornarem a estar aquí per a donar compte.